Ens prepares... M'ha costat de dir, eh? Ho he hagut de dir a les 6. Ho vaig veure escrit, i una cosa és veure-ho escrit, l'altra pronunciar-ho. Sí. L'arròs a la petarrellada. A la petarrellada. Ara Vas pensar que era una broma, això, eh? Totalment. Vaig buscar-ho. I ho vaig buscar. Perquè dic, no sé quin aspecte deu tenir. Sí. El receptari de cuina catalana, això es troba, de fet... Vaig veure una recepta de principi del segle... dels anys 30. Sí, del segle XX. No dels anys 30. Dels anys 30 jo crec que del 19 i tot. Del 19 i tot. O potser del 20, però jo crec que del 19. Però vaja, no, pot ser que tinguis raó tu, eh? No. El cas és que és molt antic perquè i és tan apropiat per la pilota a l'olla, sempre amb aquesta idea de fer-ho tan fàcil i tan senzill, no? És més propi, jo et diria que segurament ara això es deu haver perdut bastant, però es fa més per la zona de l'Empordà, etc. Perquè bàsicament en què consisteix? Què és això? Això és un arròs d'aquests que hauríeu de procurar fer una mica amb un caldero, saps? Que avui aquelles olles una mica més altes, eh? Tenia alguna de ferro colat fantàstic, que eren les olles per fer caldos de peix, per entendre'ns, eh? Això seria el recipient més apropiat per aquesta mena d'arròs. I és una manera de fer-lo pràcticament allò com un panxa contenta, és a dir, sense feina, per fer un arròs ràpid sense feina, perquè ho posaràs tot en cru. Tot en cru? En cru, en fred i en cru. O sigui, tot a dins de la cassola i sense manies, en aquest sentit. Aviam, és una olla de peix, per entendre'ns, és un arròs de peix, i per tant, a partir d'aquí anem buscant graduacions. Una, escolta, l'escòrpora, sí, però l'escòrpora és molt bona, té un gust fantàstic, però, hosti, molta espina, oblida-te'n. El mero, avui dia en trobeu de meros a la majoria de peixateries, doncs hi ha més d'un dia trobeu meros que són molt macos. I el mero, com sabeu, les peixateres tallen la cua, tallen normalment amb rodanxes, ja us va bé, o que us el tallin així filetejat amb daus més fins, daus més petits, per entendre'ns. Això és la millor manera, perquè aquest és un arròs que s'ha de menjar amb cullera. És caldós, us ha de quedar caldós. I amb el mero, el cap és molt bo. Que no hi ha mero i dius, ostres, doncs fes un rap, que és una carn forta, també molt maca, i sempre que demaneu heu de demanar la quantitat de peix que vosaltres vulgueu de lo que menjareu, de la carn, però també un tros del cap, que és el que us donarà més gust. Entesos? Perfecte. Per tant, què hi posaràs tu dins? Mira, compra't un pot de sofregit de tomàquet bo, el més bo que tu tinguis, i n'hi tires unes culleradetes, les que posaries tu normalment per fer un arròs per 4 persones, que ja saps que necessites 100 grams d'arròs per barba, i per 100 grams d'arròs per barba jo et diria que al voltant d'uns 2 litres i mig, més o menys si fas per 4 persones, doncs més o menys has de comptar 2 litres i mig, perquè t'haurà de quedar una mica caldós. Què hi tires més a dins? 7 o 8 grans d'all. No fregeixis res, tu tira'ls-hi allà. Cap a dins. Un bon raig d'oli d'oliva verge. Un bon manat de julivert. L'arròs. El cap del peix, el tros de cap de peix. La cua de peix, ja us dic, tallada a bocinets de certa preferència. El peix cru també, tot cap a dins. Tot cap a dins. I l'aigua. Canya i adéu-siau. I s'ha acabat. I mengeu. Què passa al final, a més? Quan ja el tens fet, aquest arròs, que quan diem caldós no vol dir que li sobrin 4 dits d'aigua, No és una piscina d'aquelles, exacte. No, hi ha una diferència entre un arròs sec, un arròs cremós, que és aquell que fa aquella cremeta que dius, home, hi té una mica més. No, i l'altre, que és caldós, que n'ha de tenir una mica més, però tampoc en allà que sigui una cosa que no... que diguis, això és aigua bruta, no, de cap manera. Aigua bruta. Però al final hi ha una cosa molt bona per menjar-la també, que és que al final, com en el cimitomba de Tossa, si tu hi poses un parell de cullerades d'all i oli, després ja et veus l'enteniment. Després et veus l'enteniment, De veritat, no és conya, L'arròs a la petarrellada. Però, un moment, parece que m'ho he passat amb aquestes coses perquè en sé poc. No vols tornar-ho a dir? No. Tu has dit canya al foc, és a dir, un foc ben viu, i quanta estona és violent. això? O cony, algú que trigui l'arròs, depèn del tipus d'arròs que hagis agafat. Jo soc sempre partidari, i de fet en el Delta de l'Ebre ja en conreuen, per entendre, si es pot dir així, d'aquests arrossos de la raça, entre cometes, arbòrios o carnarolis, que tenen un origen italià, que són ferms, són forts, i són arrossos que normalment necessiten un quart d'hora per coure. Perfecte. Normalment necessiten un quart d'hora, però vaja, això sí que és tan senzill. I amb un quart d'hora ho tenim fet, tot? Sí, això és tan senzill com provar-ho. Sí. Com provar-ho, no hi ha més amb això, Però és bo de valent, Ara, noi, ho hem dit moltes vegades, el lleixiu pot ser barat o car, però la llonganissa ha de ser bona. Per tant, si compreu el rap o compreu el mero, primer que us tallin la carn a uns bocinets que podeu menjar després amb la cullera, però sobretot hi heu de posar alguna de cap, que és el que us donarà el gust, Doncs ja ho tenim, arròs a la petarrellada. Aquest és el plat que avui ens ha portat a Fermí Puig. Fermí, moltes gràcies. Salut, que vagi bé.